I ens endinsarem en el món de la novel·la negra de la mà de l'escriptor tarragoní Jordi Tiñena. Ell ja fa temps que escriu. El que sí que s'estrena de nou és amb novel·la negra. El cos sense vida d'un ciclista el troben al pont del Diable de Tarragona mig amagat, la bicicleta no es troba enlloc i a més el cos d'aquest bon home, d'aquest ciclista, tampoc no el ve a reclamar ningú. Punt de partida de l'inici de la primera novel·la negra d'en Jordi Tiñena. Benvingut. Com estàs, Jordi? I ben trobat. Escolti'm, ens presenta aquí un nou inspector que, pel que he llegit amb el bon bloc, ara ja ho referirem millor, ve a greixar la maquinària de personatges literaris que s'ocupen de resoldre crims en llengua catalana. Sí, de fet ara mateix hi ha de tot tipus. Hi ha notaris, hi ha advocats, hi ha jutges, hi ha forenses. Aquest és un filòsof. Un filòsof, eh? Sí. Passa de donar classes de segon de batxiller a ser inspector dels Mossos. Sí, però no perquè tingui la culpa ningú, és a dir, ell es reconeix un mal professional de l'ensenyament i com que sap que no serà bo en aquest mester, doncs decideix plegar abans d'amargar la vida a ell mateix i als seus deixebles. Algú amb l'experiència, tractor de tu, amb la teva experiència al món de l'ensenyament, suposo que saps ràpid que és algú que no té una bona praxis, No és una bona praxis o mala praxis, és algú que no té empatia amb això i, per tant, aquesta feina no l'ha de fer. Vull dir, jo he estat més de quasi 40 anys de professor i no m'ha passat mai, però és evident que hi ha gent que no té per què estar en aquesta feina. L'empatia en el personatge, en aquest inspector Vidal, per què la té? Per una paret, per un gat, per un gos? El què, perdona? L'empatia la té per les persones, en Vidal? No, a què té empatia l'home? L'empatia la té per la gent, però no per l'adolescència, no pels adolescents. És a dir, ell s'hi deixa l'ensenyament, igual que son germà, a la novel·la, és perquè no és empàtic amb els adolescents. És a dir, és aquesta etapa d'edat amb la qual no s'identifica en absolut. Quin tipus d'inspector has volgut idear? La línia d'aquests inspectors que havíem amb la literatura nòrdica, aquesta gent turmentada, fosca... El nostre món no és aquest. El meu és un inspector una mica en la línia dels inspectors mediterranis, és a dir, és algú que li agrada viure, que li agrada navegar, té un vaixell i surt, que li agrada menjar, que té una vida social intensa. Aquell puntet de bon vivant de Carballo? No és exactament el del Carballo, però sí. Vull dir, és un tipus d'home com tu, com jo, vaja. I es decideix investigar un crim... És curiós com ho planteges, no? Un ciclista apareix mort, la bicicleta no es troba, no apareix d'entrada. Sí, però això és un esquer. És a dir, quan parlem de novel·la negra, jo m'imagino que hem d'acceptar que és així perquè hi ha un cadàver. Però la meva intenció a l'hora d'escriure la novel·la no és el cas policial, aquest és l'esquer. És l'esquer per crear un món a l'entorn d'aquest personatge que és el Vidal. I a l'entorn d'aquest van sortint altres personatges que van dibuixant tot un món. En paral·lel a la investigació policial, perquè aquest és el fil conductor. No sé si és negre, potser és gris, no ho sé. I és precisament aquest parar a la taula de personatges al voltant de l'inspector es diu que és un indici que en Jordi Tiñena ens està preparant pel que seran més novel·les amb aquest personatge. És a dir, mireu, aquest és el seu univers, aquests són els personatges que l'envolten, aquests són els personatges que ens acompanyaran a partir d'ara? És possible que sí i és possible que no. És a dir, no em plantejo en absolut la idea d'una saga llarga amb aquests personatges, per una raó molt senzilla. És a dir, jo entenc que hi hagi gent que li agrada això. Ja has desmuntat 2 o 3 blocs que he consultat i ja has rebentat 2 o 3 blocs. No. A veure, els blocs tenen una part de raó perquè jo mateix he dit que hi ha una segona novel·la feta. És veritat, hi ha una segona novel·la acabada. I per tant sembla que hi haurà una saga. Però serà una saga molt curteta, com a molt hi haurà 3 novel·les. I això perquè, si a mi el que m'interessa són els personatges, una vegada estan plantejats, una vegada estan presentats i una vegada els has donat vida, s'ha acabat. És a dir, jo no té més desenvolupament. El que no vull fer és posar-lo a investigar un crim darrere l'altre i a especular sobre els assassinats. Això m'interessa molt poc. I fent novel·la negra. Per què novel·la negra, doncs? No, però, a veure, el tema de novel·la negra, novel·la històrica, novel·la romàntica, és una etiqueta que va bé per vendre, jo ho entenc, i que va bé també des del punt de vista periodístic i crític, perquè... Sí, perquè mira, ràpid, ho poses en un prestatge. Crec que he situat els nostres... Ho poses en un prestatge. Però jo no prefereixo parlar de novel·la, és a dir, tu crees uns personatges i una història, i això és la vida, i aquesta vida conté assassinats, conté elements històrics, conté relacions sentimentals, etc. En un moment determinat pots posar l'accent en un d'aquests aspectes o en un altre, però jo estic fent novel·la. Jo estic xalant molt amb aquesta entrevista ara.
ho està desmuntant tot, m'encanta, és fantàstic. Primera novel·la no és novel·la negra, és una novel·la on hi ha un assassinat i a partir d'aquí ja tirem, i ens entenem. I a Tarragona també, no? Tarragona és l'escenari. La Tarragona és l'escenari, sí. I en aquesta novel·la no és la primera que faig que està ambientada aquí, però amb aquesta sí que és veritat que té un protagonisme major que amb altres novel·les. Però això per una raó molt senzilla, és a dir, on un novel·lista es mou millor és amb aquells aspectes de realitat que ho coneix més, incloent l'espai. Llavors bé, l'espai de Tarragona és un espai que jo conec perfectament i que per tant em resulta molt fàcil de fer moure els personatges per allà i perquè tots els espais són literaris en la mesura en què hi ha algú que fa que siguin literaris, és a dir, no hi ha un espai literari i un que no ho és. És a dir, si Mequinensa és literari, és un poblet petit, i Manhattan és literari, vol dir que el que passa és que llia Woody Allen i llia Jesús Moncada. Aquests són els que fan els espais literaris. I a Tarragona tenim en Jordi Tinyana. Bueno, entre altres. Si s'ofereix algú la Mussara, també pot acabar sent un espai... Per suposat. Per suposat. Jordi, quina Tarragona és? És la Tarragona de les paelletes amables, el serrallo, la Tarragona de l'encant de la part alta o la Tarragona de la part alta sorollosa? És la Tarragona... És la Tarragona actual. És a dir, allí apareixen diferents espais de la ciutat. Apareix el serrallo perquè efectivament el Vidal té un vaixell i ha de navegar i per tant hi ha de recalar. És la part alta, també és la part alta que té molts sorolls, que són plers de bars, és també aquesta part, però també és la part nova, amb manifestacions contra els desnonaments a la plaça Imperial Tàrraco, perquè hi són, o les protestes als jutjats a l'Avinguda Roma, perquè també hi són. És una mica una visió bastant global de la ciutat. I que parlin aquests desnonaments, això és sinònim de què vols ser algun tipus de legat, de denúncia, de crítica social, o és perquè és el que hi ha aquests dies, és el que ens ha tocat viure? Jo entenc que un pot decidir tractar novel·lísticament un conflicte social amb la intenció que sigui. Però jo quan em plantejo escriure novel·la no em plantejo... La perspectiva no és aquesta. És a dir, jo el que vull és mostrar un món i llavors quan enfoques el món surt el que hi ha. Si en aquell moment el tema dels desnonaments és un tema que efectivament té presència al carrer, sortirà. I si no, no el forçarem. Simplement, és oferir una visió del món en el moment en què escrius. El germà bessó, la tieta que li ha fet de mare, el cosí germà autista, amb algun tipus, diuen, semblant de discapacitat, la nòvia advocada, el veí de confiança tota la vida i el caporal company de feina. Tot això és un mosaic que l'envolta, que té coses des d'un realisme, des d'un costum, és una cosa més folclòrica. Quin és l'acostament que has volgut fer dels personatges? No és folclòric. És a dir, es tracta de dibuixar un món possible, que és el món nostre, en realitat, en el qual hi ha misèries i alegries, hi ha discapacitats, hi ha normalitats, hi ha excessos, hi ha pors, és una vida normal. La novel·la, sobretot, una novel·la de personatges, jo ho dic així. És una novel·la de personatges? Més que d'argument. Seria el titular? Sí, més que d'argument, és una novel·la de personatges. Jo crec que hi ha algun personatge que té una especial grapa, sí. El discapacitat? Per exemple. Clar, però el discapacitat, a veure si ens entenem, jo no el defineixo a la novel·la, deixo molt oberta quin tipus de discapacitat té, perquè en realitat el que té és una percepció, una manera de percebre la realitat diferent a la dels altres. Llavors, clar, nosaltres tots rebem senyals d'aquesta realitat. Ara bé, quan la interpretem estem segurs que la meva realitat és la mateixa que interpretes tu, perquè aquest és el tema amb el que comença la novel·la. La percepció de la realitat, Sí, la novel·la comença amb una cita que és la inicial, és la frase inicial d'un llibre de Bertrand Russell, que és Fonaments de la filosofia. I la pregunta és, hi ha alguna realitat tan indiscutible? Hi ha alguna realitat que tothom ha de creure que és certa? Doncs bé, la novel·la posa a prova això i planteja un cas en el qual sembla que hi ha un mort, hi ha un mort, vaja, no hi sembla, hi ha un mort, però aquest mort no se sap si ha estat assassinat, no se sap si ha estat un accident, no se sap res. Llavors, en el decurs de la investigació sortiran diferents maneres d'interpretar aquestes, però al costat, amb aquests altres personatges, també sortiran maneres d'interpretar la vida. La mateixa realitat no és vista igual per tothom, no és percebuda igual. Doncs bé, el Pau és el personatge que sintetitza d'una manera més clara aquesta diferència de percepció de la realitat que tenim. Ni la percebem igual tu i jo, ni la percebem ara exactament com la recordarem demà que l'hem percebut.
Doncs bé, aquest és un tema que és el nervi, per entendre'ns, per sota de la I novel·la. com la percebíem tu i jo 20 anys enrere. Exactament, sí. Com va canviant, com va modulant, com ens canvia tant. O com la percebrem en funció de factors com l'edat, la cultura, l'origen. Doncs bé, no és tan fàcil. Dir que la realitat és única i és una, doncs no és veritat. Jordi Tinyana ens presenta aquesta novel·la de persones. Jo ja no dic ni negra, ni groga, ni vermella. Personatges no, des del punt de vista de... A veure, és negra en la mesura en què, Bueno, hi ha la trama en què de està l'assassinat. etiquetada, hi ha un assassinat i a més està publicada en una col·lecció de novel·la negra. Ja està. A partir d'aquí ja el que hem de fer és convidar els nostres espectadors que la llegeixin, que no se deixin escapar. Jordi, gràcies per estar amb nosaltres.